Què et passa? Estic content. Estic contenta. Estic trist. Estic trista. Estic enfadat. Estic enfadada. Estic preocupat. Estic preocupada. Estic cansat. Estic cansada. Estic nerviós. Estic nerviosa. Estic avorrit. Estic avorrida. Tinc son. Tinc por. Tinc set. Tinc calor. Tinc gana. Tinc fred. Haig d'anar al lavabo. No em trobo bé. Tinc mal de cap. Tinc febre. Tinc mal de panxa. Tinc mal de coll. Tinc mal d'esquena. Tinc mal d'orella. Tinc mal de queixal.